Com cada any per la Diada de Tots Sants, centenars de persones es van acostar als cementiris de les diferents poblacions del Berguedà per recordar els seus difunts. A Berga, més de 200 persones es van congregar per celebrar missa oficiada pel rector de la parròquia, mossèn Marc Majà, a la capella del cementiri. Un ofici precedit per la tradicional lectura del poema davant del Panteó dels Berguedans Il·lustres, de Neus Ballarà, en l'acte que cada any homenatja els berguedans i berguedanes que reposen al cementiri i que va acabar amb l'himne de la coronació de la Mare de Déu de Queralt. Després de la missa, més d'un centenar de persones van participar de l'activitat Panteó Bassacs, una visita guiada al pati dels Panteons on es van llegir fragments de poemes i escrits d'autors berguedans sobre la vida i la mort, com el que el rapsoda i guia cultural Toni Gol va fer davant on reposa l'enyorat Josep Maria i Santa, assassinat la Patum de l'any 2005. D'una forma profètica, en Josep Maria ja fa més de 12 anys que va escriure aquest poema, que es titula Branques, branques, que és una gran metàfora de l'arbre de la vida, que diu un arbre, una branca creix, sola, distant, seguint el camí més planer a la llum, lligant i deslliurant, vivint i abandonant. Milions de rametes com tu, que cedeixen davant la teranyina invisible de la vida. Totes tenen el seu camí, totes, però totes soles. I totes veuen la mateixa saba. I quina saba? L'has provat? Josep Maria i Santa Soler. La visita al Panteó Bassacs, creat l'any 1925 i on reposen alguns dels berguedans i berguedanes més significats de la història de la ciutat, va servir per descobrir històries i curiositats al voltant del denominat Panteó de Berguedans Il·lustres, com saber qui hi és enterrat i per què. I les reunions clandestines que els maquis que operaven al Berguedà van fer el mes de novembre de 1947 i per les qui l'enterramorts de fa 70 anys va ser empresonat. Aquesta visita cultural completava les activitats de Tots Sants que van iniciar-se la vigília amb la Nit d'Ànimes, que va recórrer alguns racons del barri vell on es van poder escoltar històries i llegendes populars relacionades amb la castanyada i la festa dels difunts.